Bon dia. Per a mi és un gran honor que m'hagin distingit el treball amb un premi tan prestigiós. Certament, he dedicat la part principal de la meva vida professional als temes catalans. Tanmateix, no ha estat simplement de la meva vida professional individual. Catalunya ha format una part important de la vida de la nostra família. Els nostres fills, que tenen ara 31 i 28 anys, van passar uns 3 anys de la seva infantesa a Barcelona, a les escoles catalanes. La meva dona es va decidir a aprendre el català en aquella ocasió i ara és una especialista de la literatura comparada, sobretot de la introducció del haiku a Catalunya. Tots es van integrar molt bé a la societat catalana, si no, jo no hauria pogut realitzar el treball com calia. Els nostres fills encara mantenen el català i devem ser l'única família japonesa, tots els membres de la qual parlen el català, com va demostrar el programa de la TV3 Catalonski. En aquest sentit, voldria subratllar que aquest premi el vam guanyar entre tots. I amb l'empenta que ha donat aquest premi, seguirem els nostres camins, sempre amb Catalunya com a segona pàtria al cor. Gràcies.